70.000 persones. Aquesta és la xifra d'assistents del primer cap d'any barceloní que s'ha celebrat a la Font Màgica de Montjuïc, amb un espectacle molt vistós ideat per la Fura dels Baus. Un cop repartides 20.000 bosses de raïm i 42.000 gots de plàstic, els tres quarts d'hora de foc, música i color donarien per molt. Els castellers de Sants donaven el toc d'inici mentre l'ésser del mil·lenni es preparava per fer bategar el cor. 12 volcans en erupció anaven esclatant a ritme de campanades mentre la gent es felicitava per l'arribada del 2014. Bueno, vivimos muy cerquita de aquí y nos enteramos de la noticia que era el primer año que lo hacían y bueno, hemos decidido venir con toda la familia a participar. Hoy por primera vez he salido de casa a tomar las uvas a la calle y ha sido espectacular. La verdad que nunca había vivido un espectáculo así de Año Nuevo en la calle y Barcelona se ha volcado con el espectáculo y ha sido muy bonito. La cirereta la posaria el piró musical de 5 minuts que tancava aquesta espectacular cerimònia d'entrada l'any nou, que ha resultat ser tot un èxit. La resposta ha estat que realment els barcelonins volen que per cap d'any doncs, hi hagi un esdeveniment on poder-se plegar per menjar-se junts el raïm i celebrar l'entrada de l'any nou. I per tant jo crec que d'alguna manera o altra Barcelona haurà de repetir aquest esdeveniment. Unes hores després, els efectius del dispositiu especial de neteja recollirien un total de 2 tones de vidre i 1 tona i mitja de brossa.